Veïns i veïnes, avui és 23 d'abril, avui és Sant Jordi, segurament una de les dates més especials de l'any, una de les diades que més i millor ens representen com a poble i com a país. I és per això que us volem enviar una salutació sincera i sentida. També un agraïment a totes i a tots per com esteu portant el confinament, per com ens estem ajudant a tirar endavant Tivenys. El 23 d'abril de 2020 serà recordat per ser un Sant Jordi diferent, un Sant Jordi complicat. Però l'Ajuntament de Tivenys fem una crida a que el puguem gaudir de la millor manera, a que poguéssim mostrar la millor cara de totes i tots. I és per això que conjuntament amb associacions i entitats, veïns i veïnes, hem tirat endavant una setmana cultural, una setmana on la cultura sigui el centre de tot. Presentacions de llibre, tallers, xerrades, receptes, contes, tota una sèrie d'activitats per posar al centre de tot la cultura i la vida. Com us deia abans, Sant Jordi representa el millor de la nostra cultura, del nostre passat, present i futur, sobretot futur. La rosa, que representa l'estima a aquelles persones que tenim al nostre costat, els llibres com una aposta clarament cultural i central de transformació social i de futur, i el carrer, carrer que aquest any no podrem gaudir, però que segurament d'aquí poc podrem veure-nos totes i tots pels nostres carrers. Us animem a compartir esta setmana cultural, a gaudir-la i a recordar-la, i a fer de Sant Jordi 2020 un Sant Jordi especial per totes i tots. Moltes gràcies, visca Sant Jordi i visca Tivenys. Que les mateixes pors que enceguen són finestres plenades de llum.